De la Girada. No, la Font del Ferro. Ai, perdoni, Ui, jo no soc fotògraf. Jo en faré poques, saps? Però ara com que estic firmant. Estàs què? No, Si hagués amb Butxorràs diries tu, ma, veiem. Ai, que estan fent. Aquesta ruta es fa amb cotxes, pot fer amb cotxes. Com et torna Ramon. No hi ha arribat mai. No sé, ara no sé, però em van dir que res. Sí, no. no, perquè és fins a partir de 7. És que estar per sota del glu també és molt delicat, Ah, sí? Moltíssim, sí. Perquè perill que et caigui. Perill que et caigui. Jo noto que no trempo gaire, deu ser degut a això. L'oncòleg aquell, el Sainz aquell, em va dir dius igual, tard o d'hora t'ho has d'operar, no falla. La pròstata mica es va fent grossa i va apretant i tots acabem igual, el 80%. Però clar, pensa una cosa, perquè el PSA no et senyala pas que tinguis d'operar la pròstata. No, el PSA és molt delicat. Com et va el tracte? Aquesta ruta tan dura i feixuga. Si anessis a menjar paella a València, que se la foten tots de la mateixa paella. Sí, que hi ha una senyal. Sí, mira-te-la. La idea inicial era esmorzar aquí. Noi, Aquí podíem esmorzar. sabata ja se diu nada ja. Oh puta, veita'l, és maco això, Aquí volíem visitar esmorzar. Objectiu d'avui, Castell de Sant Miquel. I passats 3 mesos més Molt putes. putes. Això què és, això? La mina? Això és una gata, però diu que dura poc, aquesta. Aquesta és molt curta. Una què? Ferro. Una mina de ferro? Guaita, surt més gent de dintre. Ahir vaig parlar amb el... Que em sents una mica? No em portes? No t'ho diuen? Bueno, ens hem de veure el dimarts, no? Com a molt. A Cala Iaia. Bueno, jo aquest... Aquesta solga de dir que anava a les idees. Si el seu cansar vingui amb el frontal... Estem pujant ja les últimes rampes per accedir al castell de Sant Miquel. El castell de Sant Miquel es va construir al segle XV i el seu promotor va ser en Joan d'Ons, prevere del capítol de la catedral. Als anys 1809 i 1808 va ser un fortí important pels setges que va tenir i va patir la ciutat de Girona. Als anys 1846 i 1849 s'hi van construir dues torres de telegrafia òptica, una pertanyia a la línia general i l'altra a la militar. Què passa, M'estaves esperant a mi? Ara només t'hi cabrà el bigot i només. Quina il·lusió que m'ha... Senyal de victòria. No, espera't. És la senyal que fot aquell. L'alcalde no ha anat. L'alcalde frustrat. El polític amb la carrera més curta de Catalunya. Pues no, és aquí. Ja estàs.
mostres allò aquí, Bé que sigui fàcil, és complicat, però per tirar fotos, la mare que em va parir. Guaita, us dono la guaita. Ja està bastant Ha donat tota la volta. Collons, si us anem Amunt. cridant, no veniu. Va, foto, va!